La seguretat a les persones, de l'aigua i dels ecosistemes són les principals prioritats del projecte de descontaminació del pantà de Flix. S'hi treballa per extreure els llots contaminants que s'han anat acumulant després de més d'un segle d'abocaments químics a l'embassament. Són prop de gairebé 1 milió de tones de fang tòxic que amenaça la llera del riu Ebre fins a la desembocadura. La Societat Estatal Aguas de les Cuencas Mediterrànies S.A., Aquamed, lidera el projecte. Uns treballs de descontaminació únics al món, amb la finalitat d'extreure, tractar i eliminar els fangs contaminats i recuperar medioambientalment el riu. El Consorci d'Aigües de Tarragona va intervenir en la redacció del projecte en les dues comissions creades, la tècnica i la de seguiment. Aquí hi ha tres papers que hem jugat. Un paper institucional com a consorci, un paper com a laboratori i un paper com a Oraix. Com a consorci, com a tal ens, des del començament en què es va gestar aquest projecte de Flix, amb la seva redacció de projecte, el consorci va intervenir en dues comissions, la comissió de seguiment i la comissió tècnica. Diguem que allí teníem veu i vot i teníem coneixement de pròpia mà de l'equip redactor del projecte i dels diferents organismes que formaven aquestes comissions. I amb aquest projecte el CAT va incidir una mica vetllant pels interessos que representa. El fet de tenir aquest projecte pioner quasi al món a nivell mediambiental suposava un potencial risc també de la pròpia obra. D'aquí se'n van derivar una sèrie d'actuacions que han fet que durant els anys que han estat treballant tinguéssim un recurs alternatiu en cas d'un episodi d'emergència com han sigut els pous de Vinalló. La descontaminació del pantà de Flix són uns treballs delicats que s'executen amb la màxima cura. Però com afrontar un cas hipotètic de contaminació de les aigües derivat dels treballs?